haurem de reprendre les nostres relacions humanes, que necessiten ser comunitàries. Necessitarem novament retornar a la família, als cercles d'amics, a la comunitat, al veïnatge, i necessitem fer-ho, m'agradaria saber fer-ho, sense oblidar que en l'altre aprenc coses, que en l'altre jo creixo, que en l'altre jo em coneixo una mica més. M'agradaria que aquest 2021, és cert, que encara molt marcat per la pandèmia i per que això significa no només de salut, també de totes les qüestions socials que se'n deriven, on anem veient que el nostre món no ha canviat tant, la injustícia, la desigualtat, el recel de l'altre, la por a l'altre, continuen tenint massa protagonisme. I a mi personalment m'agradaria doncs tornar a descobrir a l'altre. Bueno, a l'altre en majúscula, a Déu, i aquest Déu que passa pels altres, no? Per les persones, per la humanitat, per com ens mirem, com ens escoltem, com tinc cura de l'altre. M'agradaria un 2021 marcat per tot això. Potser més que desitjar-nos bon any a tots aquest any en concret, potser més que bon any, ens desitjarem un millor any doncs, del que acabem de passar. Ens disposem doncs, a acollir aquest any. Potser alguns tenim sentiments doncs, de frustració, de desànim, d'angoixa, de cansament. Acollim aquest 2021 amb aquest desig que ens porti doncs, pau, que sereni una mica els nostres cors, ens doni nova empenta, noves forces per als projectes doncs, que tenim al cap i que hem d'activar, al costat doncs, també de tota la gent que pateix més de prop doncs, els efectes d'aquesta pandèmia, els que estan malalts, els que han quedat sense feina, tota la gent nova que s'apropa a Càritas demanant ajut doncs, material o espiritual, amb l'esperança doncs, de que es trobi un remei eficaç doncs, per també per aquest virus, combatre amb més efectiu aquest virus. Per aquest 2021 el que desitgem tots és salut, sobretot salut a tothom, a totes les persones, sobretot a les persones grans. A l'islam hi ha un especial respecte cap a les persones grans, cap a la gent gran, i jo crec que són el col·lectiu que més ha patit aquesta pandèmia i hem d'intentar ser, sobretot, solidaris amb ells. I també desitjo, sobretot, que aquest 2021 aprenem a ser solidaris amb les persones que tenen més necessitats. Estem molt agraïts al 2020, a pesar de tot el que ha passat, però realment el nou Hospital Evangèlic hem aconseguit resistir, hem aconseguit vèncer, hem aconseguit seguir endavant. Això per nosaltres és important. Clar que ho haguéssim volgut fer d'una altra manera, si haguéssim pogut, si haguéssim tingut més mitjans, però com tot és així de sobte. Però al final acabem amb aquella satisfacció de que hem aconseguit sobreviure i que els nostres pacients es recuperessin. No? Això és molt important. I de cara a l'any que ve doncs, ens agradaria molt poder donar una mica més d'acompanyament d'aquesta atenció espiritual que nosaltres creiem que és tan important. Ens agradaria molt més dedicar-nos al pacient. És veritat que hem cuidat a les famílies tot el que hem pogut, hem après molt i crec que ho hem de continuar fent,
però hem de donar un pas endavant i donar aquesta atenció espiritual, que nosaltres ja sabem com fer-ho perquè ja ho fèiem, però l'hem d'incrementar, l'hem de fer més àmplia, hem d'incorporar, no sé si a través del voluntariat, a través d'aquestes trucades des de casa, a través d'una tauleta, o potser amb una preparació i fer-ho presencial, però sí que voldríem donar tot aquest suport espiritual, aquest acompanyament, per reduir aquesta soledat, aquesta angoixa que té el pacient. Jo és el que voldria que aquest any poguéssim aconseguir i assolir, no? De donar aquesta atenció espiritual. Desitjo un feliç 2021 a tots els lectors i lectores de Catalunya Religió. Desitjo a tots els lectors de Catalunya Religió un bon i millor any 2021. Desitjo a tots els lectors de Catalunya Religió un molt bon any 2021, unes bones festes per a tothom. Felicitar-vos el 2021 amb l'esperança de que serà un any on puguem gaudir una mica més els uns dels altres, on puguem disfrutar d'aquestes lectures de Catalunya Religió amb aquest sentit d'esperança, esperança en que el dia de demà serà millor que el d'avui. Sempre el dia de demà ha de ser millor que el d'avui.